Per mi no va ser perquè era gran, ella feia anar un taler que no el feia anar ningú. I el vaig aprendre aviat, així, sí. Em van donar un taler, i llavors, quan més endavant em van donar dos, i vaig treballar molts anys amb dos. Però després van arreglar els talers vells que hi havia i ens en van donar ja 4. Llavors ens en van donar 6 i apa. I llavors ja anaven pels 8. Llavors ja vaig plegar. Massa bé, no tinc talent. Home, és que eren talers vells que els havien arreglats, que no anaven mai bé. I que s'havien arreglat perquè fossin més ràpid. Però els van fer més amples. Eren estrets aquests talers i llavors els van fer amples. I clar, eren arreglats, però no anaven mai gaire bé. El que tenien molt bons llums, això sí, ens van posar fluorescents a tot arreu, que abans teníem una bombilleta que semblava això, en fi, amb la guerra teníem una bombilleta petita i aquella roba tan fosca amb el marit, mare de Déu.